Doncs estem aquí amb Xavi Fernández, periodista de Canal Blau. Xavi, primer cop del Vilanova, l'equip que tu segueixes, però no el teu primer cop als històrics. No. Jo crec que hi he vingut com a germà de jugador, com a aficionat. A més, la família hem estat tots socis del Futbol Club Martinenc i és veritat que he seguit molts altres, no? Perquè al final ja portem un munt d'anys amb tot això i sempre tens algun amic en algun club. M'ha tocat seguir-lo com a seguidor de clubs favorits, és a dir, que vas amb la pressió, i també com a vegades amb categories bastant inferiors, que vens amb tota la il·lusió d'enfrontar-te a equips, doncs, no sé, 3-4 categories per sobre. Com a conegut dels històrics, defineix-me amb una paraula què és aquest torneig per tu. No redondaré amb lo d'històric, jo penso que és il·lusió, perquè la pretemporada sovint es fa feixuga, no sempre els partits amistosos venen de gust i en canvi això és diferent. A part de l'ambient, que és una altra cosa, és completament una altra cosa, jo penso que és la il·lusió d'això, no? Fins i tot els equips de molta alta categoria els fa il·lusió venir, l'organització és top i per tant sempre està bé, no? Que tinguis aquesta sensació que estàs vivint un torneig especial i després el que et deia, com que es barregen tantes categories, també és veritat que el factor il·lusió pels que són de categories més baixes, doncs està allà. Són 45 minuts, el tòpic diu que pot passar de tot i aquí encara el sent format més reduït encara es multiplica tot, de manera que jo penso que és la paraula, il·lusió. Com a seguidor del Vilanova estàs veient ja el teu equip. Com esperes avui, la triangular d'avui? Bé, de moment jo espero que funcioni. És veritat que són dos equips, l'Horta una mica per sota i el Badalona amb qui es trobarà el Vilanova, que és recent ascendit a tercera federació aquest any. No sé si pagaran també el paper de ser novells, de no haver viscut mai aquest ambient. Jo els veig bé, és veritat que és un equip que manté peces importants de l'any passat, que són les que han encadenat 2 ascensos seguits, a Lliga Elite i a tercera federació, però també és veritat que hi ha un munt de cares noves i a més moltes d'elles que venen de diferents llocs de Catalunya o d'Espanya. Per tant, encara estan en aquest ple procés d'acoplament i hem de veure. Jo penso que rendiran, que donaran la cara segur. Ara, que siguin o no el cap de setmana de les semis i final, això ja és un altre tema. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.